Mira, la croqueteta. Mira la croqueteta. Oh. Mira. Tiene que plataneta, es que clar. No, ya está, sí, vas la cámara. Hola. A veure, aquí estem a l'habitació. Morning. La sorra què? Aquí tenim una pista de vòlei. Hola! Som-hi! Té, carinyo. Le mollem una mica el cap. No diu res. Ara que fresqueta, eh? Se t'ha refrescat el cap a raó una mica ara ja, oi? Mira, a veure. Ens hem llevat, ens hem banyat. No, ens hem llevat, hem esmorzat, ens hem banyat, hem anat a fer una migdiada, hem dinat, ara ens estem tornant a banyar. Clar, jo puc muntar vídeos d'així de manera tal, però arribarà un punt on aquests vídeos podrien deixar de tenir un interès així sociocultural, però ens ho estem passant molt bé, la veritat sigui dita. Això val la pena pel dia extra de Dubai. La veritat és que la Marieta i jo vam quedar una mica decebuts. A Dubai en principi només era una escala que vam decidir allargar durant 3 dies. Dubai com a destinació final d'un viatge doncs tampoc ens atreia molt. Però vam dir, pot ser curiós, però pensa, no es pot sortir al carrer. No es pot sortir a fora si no és a dintre d'un vehicle amb aire condicionat a tota castanya. Aquí, en canvi, es pot sortir amb la nena a l'exterior sense por de que se'ns fongui i això és una altra història. Mira. Això no té preu. Bueno, sí que té un preu. Ei, què feu? Demà el que farem és posar la tombona al revés perquè així jo em puc aixecar una mica el cap. Aquest banyador vintage ens encanta.
Què? I ara llogarem un caiac i sortirem a fer una mica de snorkeling, el que en diríem bussejar, amb tubo. I ens endurem la nena amb el caiac. Farem un canvi de càmera, així, pam! Doncs ja estem a punt, no? Farem la motxilla, anem cap a buscar el caiac. Ja tenim la neni. Espera. Aviam, seieu aquí, com seu. Ai! Com que la nena encara no sap bussejar, ara fem torns. Jo ara he sortit, estem fent de Dylan, i ara la Marieta se'n va a fer una mica d'exploració subaquàtica. Estem ara a uns 30 metres, 40 potser. La Dylan s'ha cansat molt. I jo ara acabo de riure. Ja estem. Li agrada el mar, clarament. Avui hem estat tot el dia de bany, amunt i avall, siestetes, com sempre, vaja. Què tal? Com valoraries l'estada? Ha estat molt bé, Francesc. Molt bé. Jo poso un 3,5 sobre 5 perquè lack of entertainment in the evenings. Sí. I que has d'agafar un altre avió, no un hidroavió ni un speedboat, sinó un vol intern per arribar-hi. Sí. Good evening! I això... Correcte. Si vols venir a fer scuba diving, és el millor puesto per anar-hi. Però si vols venir family chill out... Li falta. Però no hem passat molt bé, eh? Li falta, però està molt bé. Mira, aquí és on hi ha tot el restaurant, el tal, allà la zona més chill out i no sé què. I ara anem... Però tots els Disney Entertainment és mirat una fotoexposició. Sí, al vespre et posen com un PowerPoint de fotos de coses. I dius, clar, jo això m'ho puc mirar a casa, no? Però Després a les 9:30, després de les 9:30 ja fins a l'hora que te'n vagis a dormir és d'estar mirant les musaranyes. Total, que ara nosaltres ens en anem al poblet, a la Village, que en diuen aquí, i agafarem unes bicis i anirem a passejar. I veureu quin poble més encantador.
La Maria està fent tot el papeleo per agafar les bicis. Aquí tenim... Estem posant la nena a la bici. Ens està ajudant el company. I a tu quina et donaran, Maria, tu creus? Jo dic la G2. Gelen! Què? Anirem bé aquí amb la bici, Ole! There goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. Fent la illa de Hanimadou amb bici. Aquest és el poblet. Ara estaríem al que podríem considerar el passeig de Gràcia o la diagonal del poble. El poble es diu Hanimadou també o és tota la illa? Hanimadou, però el poble es diu Lloret. Allà hi ha tot de gàngsters, allà, I think it's all angels just walk by. There goes a sight from my soul. Avinguda principal del poble. I la botiga, aquest diguéssim és com el supermercat. Aquesta és la bici de la Maria i està aquí dintre comprant. A tu què et sembla això, Dylan? There goes a sight from my soul. Oh, com pot estar tancada? La Marieta i jo després de... Ja ensenyo a dintre. Després de tants anys vivint a Londres, la nostra pell s'ha tornat una mica anglesa i ens hem fet una mica gambes. Anem a mirar si tenen el conegut com After Sun, que no ho sabem. Tenen bolis Bic al costat de les compreses. Bueno, ja hem fet... Quin zoom, tu! Hosti. Ja hem fet una mica de gasto. Tu què t'has comprat? Unes arracades. Jo m'he comprat un pareo taronja. És el meu primer pareo, mai he tingut un pareo. Mai. Primer i últim. Primer. La Maria m'ha dit, no et queda molt malament. Però Jo estic pensant que estem de vacances i que portis el que tenis la gana. clar, però això ho portaré per casa, no a la feina, no ho portaré això. O en públic, altres coses que no estiguem de vacances si coneguem a gent. La Maria a vegades s'avergonyeix. No, never. Never. Mònica Geller. Mònica Geller! Aquest és el fantàstic moll. I ara anem cap a l'habitació. Allà hi ha la platja, aquí hi ha la platja, com podeu veure. I a l'habitació. I sortim a fer-nos un altre banyet. Banyet, rere banyet, rere banyet, rere banyet. Se'ns ha tornat addicte a l'aigua de coco. Sí? Avui la marea està molt alta i tenim molt poca platja. Estem, com podeu veure, a fora de la platja. Si això fos la Costa Brava estaríem al mig de la carretera ara mateix. I'm so
Bon vespre. M'estan esperant. Anem a un barco bar. Ara m'estan esperant aquí tothom, per això estic corrent, És com un barco pirata, això. És com un vaixell pirata, realment. I ara aquí ens demanarem unes begudes. Estem rodejats d'aigua i Maldives. Què t'has demanat? Un screwdriver. Què és pels no entesos? Vodka orange juice. Jo pensava que era vodka lemon juice, però d'aquí posava orange juice. Suc de taronja, Que no tots els meus oients són... Queda superbé, que pentinat, Sí? No cal que em ridiculitzis sempre en els vídeos, això ho haurem de tallar. La Maria s'ha demanat un screwdriver, el que en diuen un destornillador, i jo un tequila sunrise. La Dina té una dent i mitja. Doncs això, què t'ha semblat aquest viatge? Molt bé, ha estat molt bé. Hem après que nosaltres som més road trip people. Sí. Però ens hem passat molt bé i això de la platja ha sigut ideal. Està molt bé. I això, segurament no tornarem aquí a les Maldives, és possible que Potser sí, quan la nani sigui més gran i li direm aquí vam estar amb tu quan eres petiteta. Demà al matí farem una foto allà amb el peix i així podrem tornar a fer la mateixa foto 10 anys més tard. Vale.